Estimats amics, così anats. Esperi que anas pla i que estàs a l'hostal per les festos. I eu vau pla. Vau superpla. Pramo que s'és aquí i pramo que va... És Nadal. M'agrada Nadal. M'ha tutsu agradat Nadal. Tot. Les músiques, l'ambient, les decoracions. I, justament, en parlant de decoracions, me suis demandat per què volem decorar los arbres de Nadal. És una gran qüestió per eu. Si voleu saber la resposta vertadiera, hi ha un fin d'articles a internet que parlen d'acord. Ma io mi suis dit che per questo video voglio fare una cosa un po' differente. Voglio fare una cosa troppo formale o troppo professorale. Voglio una cosa un po' mai diretta. E hai pensato che potrebbe essere forse interessante di vos contar una historietta. Alla vez hai cercat di storie che parlano delle decorazioni de Nadal e hai trobat una storia che viene del nord d'Europa e un po' dell'est, in Alemanya e in Ucraïna, que parla justament de les primeres decoracions de Nadal sus arbres. La versió que us vau presentar és pas la versió original, és una versió personal e adaptada. E l'he causat perquè pensi que avem besoin de positivitat. Sent en un període complicat i avem besoin mai que mai d'amor i de positivitat. A la vez, això és el meu present de Nadal per a vosaltres. E cric, e crac, el meu conte ha començat. Hi havia un copero, un vilatge amagat en les muntanyes. Era un vilatge tot pitjonet, perdut, ma era agradable de demorar, pramo que totes les persones que vivien se coneixien. E sulla muntagna, o la collina, mai alta del vilatge, hi havia una família. Era una família coneguda. Lo pare, la mare e los droles. La figlia e son fraire. Aquella família havia una especialitat. Vivien en un hostal enorme. De faig, era mai un castellet que un hostal. Era tot su lo mai bel, lo mai gran e lo mai florit del vilatge. E totes les persones que venien eren en admiració davant això. Dicien tot su, quin astre deu essere de viure aquí. Aquesta família deu essere riquissima per se poder pagar l'hostal. Ma la realitat era differente. La família era pas rica, ma salaro pas rico. Così facien per se pagar l'hostal. E beh, treballaven força. E cada su, treballaven. Lo pare, la mare, los droles, treballaven, cultivaven, escurraven, netejaven, lo salù, l'escalier, l'hort, lo bosc, l'hostal des veïns. Treballaven tot su. Era una vida pla complicada. Ma aquesta família havia d'astre. Però que era una família unida. Hi havia d'amor. E ser un pas ric materialment era un ric d'un amor incresable entre elles. A la vez que a Nadal s'avecinet, los parents decidigueren de fer una sorpresa als droles. E decidigueren d'anar a ocupar dins lo bosc l'arbre mai polit per Nadal. Era un arbre, mas un arbre gran, verd, fort. Era l'arbre perfect, lo mai polit de la creació. Allora, per conservar la sorpresa, los parents tornaron a l'hostal, ma sense ser vist des petits, e decidieron de posar l'arbre dins lo saló, un po' amagat darrere la xemeneia.
E se los droles havien pas ausit los parents tornar a l'hostal, ero pas lo cas d'un autro persuno, o d'un autro causo, direm, perché es pas una persona. Hi havia, dins aquell hostal, una colonia d'arranyos, perquè de fats les parets eren tan grandos que hi havia tot un ovido dins les parets, un ovido exterior o forestiero a la de la família. E dins una de les parets hi havia una colonia d'arranyo. Una de les arranyos decidigué de sortir, perquè havia ausit lo bruts. E agatzat lo cel. E hi havia una causa que havia canviat. Hi havia un arbre amagat pres de la xemeneia. A l'arro s'avesinet turussament com a cop e agatzat l'arbre. Ero meravius. Ero l'arbre mai pulit que havia pas mai vist. De tutta ma vida d'arragno és la causa mai pulido que podi veire. Ero tan contento che decidiguet d'avertir tutto la seva colonia. E és com aquò que tots els arranyos decidigueren de sortir. Hi havia tot un corredor ple d'arranyos que caminaven. E tots, sense excepció, dieron: és una meraviglia. Hai pas mai vist aquò de tota la meva vida. E és per aquò que decidigueren de fa una grande festa. E tots els arranyos començaron a dansar a l'entorn de l'arbre. E dansaron, ero perfette, eron contentos, ero un moment de gioia, d'allegria. Ma haviam pas vist una causa. Quan eron a dansar, haviam daisat darrelos un fial. Lo fial típic de las telarranyos. Tu gris, enorme. E, quan l'arranyo primiero s'aviset d'accò, s'he botet a plorar. Havent gastat la festa a causa de nosaltres. Hi haurà pa mai d'arbre, hi haurà pa mai de festa humana. Havent privat los droles d'un Nadal en família. E s'he botet a plorar encara mai, perché tutti els altres arranyos veizeron aquò e si dieron: ma de què havem fats, de què havem fats? Les persones nos van tuar aprep aquò, perquè van veire que se n'havia dins la paret e serà terrible per nosaltres, perquè anem gastar la festa, ma anem també gastar la nostra habitació e anem deure cercar un altre lloc per anar a viure. E tots els arranyos començaron a plorar de lagremos tutto pizzoneto, que eren de lagremos d'argent, que facien pas gaire de bruts. Ma la seva tristesa era tan grande que era come se fuguesse un oceà de lagremos. Ma l'història va canviar, leu, perché una colonia d'arragno che pluro també fa de bruts. E, per astre, hi havia un home amb un ventre impausant que passava davant l'hostal just en aquell moment i ausiet que aquí se plorava. A l'arro, l'home decidigué d'entrar. E quina sorpresa fuguet per les arranyos de veire entrar lo Pare Nadal. Lo Pare Nadal vertadier, amb son ventre enorme, la seva barba blanca e lo seu vestit ruzze. Allora, la più primiero arragno che io ho començat tot aquò, anet cap al Pare Nadal e li diguet, en plorant: havent gastat la festa, sent desolados, volíem pas fa aquò, volíem festejar, volíem celebrar, ma havent tot gastat, havent tot... És terrible.
e lo Padre Nadal agatzèt un pau. La scèna. E l'arragno pensau que lo Padre Nadal anau a dire que ero terrible, que las arranyos eran d'animals marrits que van en carro tot abimat. Ma no, al contrari, lo Padre Nadal agatzèt la pessa e l'aubre e prenguet l'arragno sul seu det e li diet: ma no, al contrari, agatzassi un pau so qu'aves fats. L'aubre és un carro mai bel, ha un costume, un vestit d'argent, fargat graciós a vosaltres. L'aves rendit en carro mai bel, en carro mai elegant, en carro mai remarcable. E, tu d'un cop, les arranyos vètzeron que haviam pas fatz una causa terrible, mas un obro, e que haviam rendit l'aubre en carro mai meravius. E tu d'un cop, las lagremos de tristesa vengueron de lagremos d'alegria. Mercés, Padre Nadal, mercés, nos has salvado la festa, has salvado la nostra vida. E lo Padre Nadal decidigué de transformar lo fial d'arragno per un fial d'argent vertadier. E com aquò, l'endemà, quan arribèron los mainats, e quan vètzeron l'aubre, ple d'argent, ple d'aquesta beutat oblidada per la família que treballava, fuguet incresable. Era lo moment mai bel de la nada, e dieron: papà, mamà, mercès per aquò. És un present meravius. Mercès. E, dins el costat, per la xemeneia, hi havia el Padre Nadal que agatzava e que se dizia: està bé, graciós a les arranyos. És d'empio i aquell su que decorant uei los nostres arbres de Nadal. Estimats amics, us he contat aquesta història perquè la trobi pulideta. M'agrada perquè és bello. És bello, és simpatico, fa plaser d'ausir, perquè us ho vau dire encara, ma pensi que avem besut de positivitat en aquell període e he trobat que aquella història era interessant. E com se dius de costum, e cric, e crac, el meu conte és acabat. Espero que tot això vos ha agradat i que vos ha portat un pau d'alegria. Si és el cas, m'ho podeu dir en els comentaris, me deixar un dedo gros amunt o vos abonar i activar la campaneta perquè me faria superplaser. Estimats amics, en esperant la setmana venenta, vos desiri un purit Nadal.